A la vida ho hem d'aprendre tot. No naixem pas ensenyats. Aprenem matemàtiques, llengües, anar en bicicleta o a conduir. Però ens han ensenyat a gestionar conflictes? Llavors, com t'ho fas quan entens? Un conflicte que no s'afronta o que s'afronta malament acaba en violència. La millor manera de tractar-los, en canvi, és la no violència. La coneixes? Si la vols practicar però no saps com funciona, cauràs en alguns errors freqüents. 1. Tindràs una mirada a curt termini. Voldràs resultats i la teva pressa et portarà a equivocar-te. És que estaves acostumada a l'acció-reacció. 2. Pensaràs que tot consisteix en activisme extern, sense veure la importància de la transformació interior no violenta, tant de tu com del teu grup. Capacitar tothom requereix temps. 3. Actuaràs des dels teus sentiments, obeint la por, o l'ira, o les ganes d'imposar, i tot plegat no posarà gens fàcil prendre decisions lliures i constructives. 4. Això, a més, et farà mirar l'adversari segons aquests sentiments, convencent-te, mica en mica, que no se'l pot incloure en la solució. 5. No seràs capaç d'analitzar detingudament la realitat i d'on li ve el poder a l'adversari. I sense això, és molt difícil planejar una estratègia de resolució. 6. Per tant, improvisaràs les accions no violentes, i això sol acabar malament. 7. Pots desanimar-te amb aquests fracassos, i potser sense avaluar ni comprendre per què han acabat així. 8. Tindràs la temptació de tornar a la violència, sobretot quan et provoquin. 9. Fins i tot, és possible que els esforços i les conseqüències que cal assumir no els hagis considerat abans i et semblin desproporcionats. 10. Si no els assumeixes, pots ser còmplice de la injustícia i les teves posicions i actes perden credibilitat i podrien acabar en un fracàs més gran. Però tot això es pot evitar si et prepares bé. En formació, podries organitzar tu mateixa el canvi davant les injustícies que t'envolten. T'animes a aprendre més sobre la no violència?